Vigues i Riells ha posat en marxa per primera vegada una fira del motor. La trobada s'ha fet aquest dissabte davant del centre cívic i ha reunit a diferents empreses vinculades amb el sector. Ha estat una primera edició sense massa públic, però amb vocació de créixer i convertir-se en una cita anual. Bueno, aquesta fira va ser una proposta que ens vam fer des de promoció econòmica, eh, sobretot per donar a conèixer aquelles empreses que estan relacionades amb el motor, no només amb el motor de vehicle, sinó amb els diferents motors que poden fer servir per les diferents activitats, i van considerar que seria interessant doncs, donar-los una, una jornada o un espai per poder donar-se a conèixer. La fira ha servit per posar en contacte empreses del motor, uns negocis que es mostren satisfets amb l'organització d'espais com aquests. Bueno, destacar aquesta primera fira és que realment és, està només pensada al món del motor. I és una fira doncs, que bueno, realment la gent que li agrada el motor doncs, eh, sigui, sigui un referent a aquesta fira per venir de diferents pobles i de diferents punts. Doncs, eh, Tenir-ho com a lloc de trobada, una fira només pensada de, i dedicada al motor. Motors tant de cotxes com de vaixells. Fa set anys que estem al mercat, estem introduint-nos en tots els sectors, ja sabem que aquí Vigues no és un lloc especial per això, però bé, bueno, el que es tracta és de donar-te a conèixer, portar bons preus, preus competitius, i continuant a estar vius al mercat. En properes edicions s'espera que la fira creixi en nombre d'estants i de visitants. Un instant i tornem amb l'entrevista.